Arriba los mozos. No tenen final, eh? Jo no ho entenc. O no han llegit els diaris, o no han engegat la tele. Sí, va, torneu, torneu, va. Però anava amb cotxe. Sí, sí, no, no. Els estava seguint, amb el cotxe els anava pitant. Els altres s'han parat emprenyats, els fotis disparats, saps? Clar, mossos a dir, però no pots parar tot el que estàs parant aquí per això. Què busques? Va, mira, mira com escup! Poca vergonya! Poca vergonya, escupint! Quin poca vergonya, escupint! Quin poca vergonya! Això és la policia? Va, mama, va!